Prop de 3 mesos després de la seva obertura, l'espai cràter ha superat amb escreix el nombre de visitants que s'esperava. Prop de 16.200 persones han visitat l'equipament. La majoria dels assistents, un 64%, són de fora de la comarca i provenen a grans trets de les comarques barcelonines i de la mateixa província de Girona. Pel que fa al públic internacional, el francès ha estat el predominant en aquests mesos inicials. Estem molt i molt contents d'aquesta assistència de visitants. Més de 16.000 visitants ja en poc més de 2 mesos i mig. Us podeu imaginar que això suposa tenir un volum de persones cada dia molt important. Un públic que sobretot de dilluns a divendres és eminentment escolar, una mitja de 3,5 activitats escolars cada dia, sobretot els matins, i a la tarda les anem omplint també gràcies a la col·laboració que hem fet en promoció econòmica de les cases de colònies, les empreses del territori que porten grups que sobretot a les tardes els interessa ocupar l'espai i també poder portar els seus grups. S'està convertint Espai Cràter en un punt turístic molt important de la Garrotxa. D'aquests, més de 2.400 són alumnes que han participat a alguna de les activitats educatives. La majoria són alumnes d'escoles garrotxines, prop d'un 70%, però també n'han pogut gaudir alumnes de la Selva, el Barcelonès, Osona, el Gironès i Perpinyà. I gràcies a aquest èxit, de cara al curs 2022-2023, ja s'estan preparant 4 noves propostes de tallers que s'afegiran als 10 ja existents. I el que farem és, com que aquest curs ja el començarem a partir de setembre-octubre fins al juny de l'any que ve, tindrem molt més temps per poder acollir més propostes. Aquest any, a l'obrir el mes de març i tancar el mes de juny, hem tingut menys temps, però senzillament hi haurà més propostes. Totes aquestes dades, però, no són només números. Segons l'Ajuntament, l'Espai Cràter ha suposat un abans i un després per a la ciutat, sobretot pel que fa al turisme. Tot i que no ho tenim mesurat, però sí que cada setmana persones de restaurants, d'hotels, ens expliquen que ha vingut gent expressament a veure l'equipament. I, per tant, aquest també era un dels objectius que buscàvem, que aquest equipament, la gent que vingui a veure l'espai, vagi als restaurants, als comerços, es quedi a dormir i ajudi a dinamitzar l'economia d'un sector que, com sabeu, amb la Covid ho ha passat força malament. Per aquests pròxims dies, l'Espai Cràter ha presentat un nou cicle d'activitats, en aquest cas amb l'objectiu de posar en valor del patrimoni vulcanològic de la comarca. Serà del 27 de maig al 17 de juny i inclourà una xerrada sobre l'impacte ecològic i social de les erupcions volcàniques de la Garrotxa, un documental de l'erupció del Cumbre Vieja, una conversa amb els arquitectes de l'Espai Cràter i una taula rodona sobre el paper dels periodistes en la defensa de la zona volcànica. Perquè, com sabeu, el lema d'Espai Cràter, de viatge al centre de la vida, fa això, reflexionar sobre el paper dels volcans i de la generació de la vida natural, cultural, econòmica que han generat en un territori singular com el nostre.